Bon dia, bona tarda, bona nit. Al setè episodi de la Barra del Bàsquet tenim amb nosaltres el Carlos Marín, un jove barceloní que, després de 9 anys entrenant a les categories inferiors del Barça, ha fet les maletes per anar a dirigir una acadèmia de bàsquet a Nova York. Què tal? Com estàs? Hola, Àlex. Moltes gràcies per convidar-me. Home, a tu per venir. T'agafo a Barcelona, que després ja en parlarem d'això, de que ara estàs aquí un temps aquí a Barcelona, però en principi tindràs un canvi de vida, no ara, però pròximament. Sí. La veritat és que l'oportunitat de poder anar als Estats Units i treballar a una ciutat com a Nova York, específicament a la Brooklyn, doncs és un canvi ben gran en el que he estat acostumat a fer els últims anys, no? I ara com farem aquest trajecte per tota per aquesta vida professional, doncs puguem entrar més en detall de tots aquests canvis. Sí, però bueno, d'entrada ja sembla un gran canvi, com dius. Doncs comencem pel principi. Els teus inicis amb el bàsquet, com comences? Jugador, que és el més habitual, o com va anar? Aquesta és una història divertida. Jo no he jugat mai competitivament a bàsquet. Sempre m'han agradat tots els esports. Era una persona que jo a l'escola doncs, jugava a futbol sala, vaig fer estius tenis, feia altres esports, però així a nivell competitiu vaig fer futbol sala i tenis. Vaig provar el futbol 11 i no em va acabar d'agradar. Hi havia molt poca afectació meva dins del joc i allò em feia avorrir. Però em va agafar la passió pel bàsquet, donat que les meves dues germanes petites, doncs elles havien jugat des de petit, van escollir aquest esport, a mi les anava a veure sovint, m'agradava l'esport i m'agradava veure-les a elles i vam tenir una persona com a entrenador que em va inspirar molt, que m'agradava molt com ho feia i allò va despertar una miqueta la meva espurna i la meva d'allò a aprofundir una miqueta més amb el món del basquetbol. O sigui, vas entrar, diguéssim, per una banda perquè et va agradar el joc, no? I per l'altra per la figura d'aquest entrenador, no entenc? Aquesta part de formativa o de com ensenyava. Sí, a la meva escola vaig començar doncs, a intentar interessar-me per això. Aquest entrenador que et deia era el Josep Alemany i és una persona que ha tingut una trajectòria molt, molt important dins del basquetbol. Ell també va començar molt jove i fins al punt que va dirigir les seleccions a les categories inferiors de la selecció espanyola femenina. Havia tingut pas per segle XXI i llavors això em va generar realment poder aprendre d'algú que veia que dominava molt i que sobre tenia molt clar què fer, no? I això ell em va ajudar molt també en aquests inicis a com fer i donat que a la meva escola es va juntar que hi havia uns grans professionals de l'esport i es dedicaven a fer mestres d'educació física i després també que hi havia bons entrenadors en el que seria les categories inferiors de l'escola de bàsquet i tenia gran història i aquella escola tenia una gran cultura de bàsquet, doncs va fer que em pogués integrar en un ambient de voler fer les coses molt bé dins del bàsquet, no? I això em va generar aprenentatges molt xulos i començar a connectar amb gent que em va fer encara estimar molt més a l'esport. I des del principi una mica com vas anar a fer servir la paraula compensar? No sé si és compensar, però bueno, potser una mica sí. El fet aquest de no haver jugat, no? Perquè jo, per exemple, jo no he sigut mai entrenador, però he jugat a bàsquet i més o menys podria ensenyar-li a algú, bueno, els més bàsics, no? Li podria arribar a ensenyar a un nen, diguéssim. Però, per exemple, a hockey, hòstia, no seria incapaç de dir-li. Llavors, com ho vas suplir, diguéssim, aquesta part? El que està claríssim és que en el moment que t'hi fiques tens molta il·lusió i tens molta empenta, però tens molt poc coneixement. Llavors jo vaig des de l'inici donar-me compte que estava en llum del que se m'exigia quan vaig començar doncs, a posar-me d'ajudant de diversos equips i el que necessitava era aprendre una autèntica bajanada. Llavors, als 16 anys, en el moment que ja els vaig fer, ja em vaig inscriure a treure'm la titulació en aquell cas era iniciació, em vaig ficar amb 2 entrenadors que dominaven a fer-los d'ajudants i ja vaig entrar en una espiral de, per exemple, deixar de fer moltes més hores de l'esport que jo feia, que jo podia jugar, i posar-me molt més a aprendre a com fer-ho. I dels 16 als 18 anys estava constantment veient entrenaments i ajudant a la gent dins del que jo podia doncs, entendre, repetir missatge i a la vegada també m'anava formant i anava generant més inquietuds sobre l'esport. Vale, està bé, sí, clar, és la millor forma d'aprendre al final, no? Bueno, que està basant teòrica per treure't el títol i tot, però vull dir, anar com més entrenos millor entenc que és la millor manera amb qualsevol cosa.
I llavors tu vas començar entrenant o fent d'ajudant, diguéssim, amb equips de bàsquet femení, no? I he anat veient que la teva trajectòria has anat combinant femení i masculí. Hi ha molts canvis a nivell de... No tant a nivell de joc, que ja el sabem, diguéssim, sinó a nivell de gestió de vestuari, de tots aquests temes? Sí, per posar un exemple, clar, comencem tots, per exemple, amb etapes formatives i no tractes igual a una no d'etapes formatives com a algun nano sènior, no? Doncs amb el bàsquet masculí i el femení passa exactament el mateix. La gestió de vestuaris és diferent perquè has de tenir per exemple, el com et comuniques, el com intentes arribar a la gent, com intentes solucionar les diverses problemàtiques que succeeixen en el joc o fins i tot fora del joc dins d'un vestuari. I després que el teu cap s'ha d'anar adaptant moltíssim a què és el que requereix el joc en si, no? L'aspecte físic, per exemple, com per si parlem de coses més específiques, l'aspecte físic és totalment diferent a uns i altres i, per tant, potencies més una cosa que l'altra. Però, per exemple, l'aspecte mental, elles també són molt més disciplinades que ells. Llavors, has d'anar jugant una miqueta amb tot això i el fet de no tenir com un paper en el qual tu diguis, bueno, doncs ara faig això i si no em funciona això, he d'allò, sinó que vas constantment adaptant a què és el que requereix aquell equip, aquella situació, aquell tipus de grup de persones, doncs et fa aprendre moltíssim. I jo crec que una de les coses que més m'emporto és que la meva experiència ha anat sempre intentant aprendre de qualsevol edat, de qualsevol categoria, de qualsevol sexe, i m'ha generat un perfil que ara mateix és molt, o tinc la sensació que soc molt complet i que puc adaptar-me a qualsevol de les situacions que s'emporti perquè he passat per moltes experiències, doncs com tu dius, doncs vaig començar a nivell escolar a bàsquet femení, després vaig anar una miqueta més de nivell a bàsquet masculí, al nivell femení, després vaig anar a nivell sènior masculí, després vaig anar a minibàsquet masculí. Llavors, anar dotant del meu perfil de totes aquestes experiències et fa estar molt més complet i molt més preparat per les situacions que et puguin venir més endavant. Clar, és molt enriquidor, entenc, perquè a més, és el que dius, no? Et trobes en diferents situacions que un entrenador que només estigui sempre, jo què sé, sènior, doncs clar, tindrà algunes coses, però clar, tindrà menys flexibilitat, o depèn de quines situacions que si has viscut més coses diferents, clar. No, té sentit. I llavors tu, diguéssim, mentre tu vas formant-te com a entrenador, amb tot això del bàsquet femení, sènior masculí, tot això que vas combinant, paral·lelament et vas formant per algun altre tipus de feina, algun altre tipus de professió, un plan B o un plan A, o quan t'hi aboques directament al bàsquet i dius, no, jo vull tirar per aquí i com sigui? Quan començo, com ja veus, i sobretot no havent jugat i venint com una persona nova, com si et diguéssim, al món del bàsquet, per mi tot això era un punt en el qual jo m'ho passava bé, era un hobby, literal. I esdevé un hobby que li dedico moltes hores, perquè m'agrada molt, no? I això passa per davant de moltes històries. En el seu moment fas 18 anys i tens com aquest nou hobby i comences a estudiar, vaig començar a estudiar empresarials perquè, el tema de l'empresa i d'allò, però després et dones compte que no m'agradava ni la carrera en si com s'estava donant, ni el que feia la gent al sortir de la carrera. Per tant, estava amb aquella sensació de dir això no em portarà cap a una cosa que m'agradi o cap a un bon port que jo hi vegi. I llavors, a través d'haver gaudit molt del bàsquet i d'anar potenciant-lo, vaig dir, potser pot anar també això al món de l'empresa relacionat amb el món de l'esport i podem fer un sports management o alguna situació de la qual puguis dedicar-te més a la gestió esportiva, no? I llavors vaig decidir passar-me a estudiar Ciències de l'Activitat Física i de l'Esport i allò mentre ho seguia compaginant amb el bàsquet. Com tu dius, al final, el món del bàsquet, sobretot en formatiu, i et diria fins i tot a gairebé la vessant professional fins que no arribes al màxim nivell, que és l'única en la qual compensa econòmicament les hores que li dediques al que fas, doncs ho has de compaginar amb altres històries i allò no era la meva prioritat de fer. De fet, ara si en parlarem, no? Però jo quan passo per tota aquesta època d'haver entrenat a la meva escola tota la vida, donar-me compte que llavors si vull seguir millorant he de donar un salt endavant, llavors col·laborava abans amb la federació i decideixo després marxar a entrenar sèniors o una cosa molt més professional com pot ser que et pugui arribar una oferta de Barça, però quan entres al club del Barça i entrenes un infantil, allò no és gens professional per molt que tingui jugadors que puguin desenvolupar-se fins a aquest punt
li segueixes dedicant hores o fins i tot més hores encara, però no pots posar com si diguéssim, tot el focus en dir, bueno, això m'hi vull dedicar perquè és que a dia d'avui no puc viure ni el dia a dia amb això. Llavors, fins que no passo a dins de la banda professional, al júnior del Barça, 4 anys més tard, no comença aquella idea a passar-te pel cap de dir, bueno, això podria ser-ho. Llavors, cap on vols anar, no? Que llavors en aquell moment tu planteges d'una manera més real, però mentrestant és una cosa de dedicar-li temps, de millorar i tu pensar que, bueno, en el meu cas, per exemple, la gestió esportiva, el poder dirigir un club esportiu o una instal·lació esportiva o alguna cosa que depengui de la gestió dins del món de l'esport, era una cosa que m'atreia molt perquè, bueno, com t'he dit a l'inici, m'havia deixat anar perquè m'agradava molt els esports i practicava molt i veia molta història. Clar, sí, això, de fet, tot això que parles de la precarietat en el món del bàsquet és una cosa que dels diferents programes que hem anat... Bueno, el teu és el 7è, és un tema que ha anat sortint amb tots perquè és bastant recurrent, no? Que al final és una cosa, sigui entrenador, sigui scouting, sigui... Bueno, qualsevol tema relacionat, és una cosa que, pel que veig de tots els que veniu, has de ficar-hi molta passió, molta il·lusió i no mirar les hores, perquè si mires les hores i comptes el preu l'hora, clar, no, vull dir, ho deixaries el segon dia, no? Vull dir que sí. Desgraciadament és així, fixa't, molta gent comença per una passió per aquest esport i dedicant-li hores a tenir un rol en una cosa que el fa engrandir i passar-s'ho bé i de sobte, no? Tothom et parla, o almenys jo et parlaré també d'aquella oportunitat que no m'esperava i que m'ha fet canviar-ho tot. Però no és una cosa que digui, bueno, des de l'inici que m'hi vaig posar, m'hi he estat dedicant exclusivament a això perquè jo volia fer això, saps? Perquè realment la quantitat de persones que es poden dedicar almenys a entrenadors professionals en aquest país és ínfima. Sí, jo crec que en la majoria de casos, o sigui, els que, com tu dius, que has tingut aquest cop de sort, bueno, ara en parlarem, però l'oportunitat almenys, més que sort, l'oportunitat, que llavors sí que et pots fer aquest plantejament de dir, ostres, doncs, tiro per aquí, intento viure d'això, o ho tinc com un hobby segon a jo, però clar, hi ha molta gent, pel que dius de l'embut, que directament no es poden plantejar viure d'això i ha de ser un hobby tota la vida i treballant d'una altra cosa que et permeti viure. Això que deies de la gestió esportiva, vaig veure que també vas fer durant un temps de director esportiu, no? D'una escola, era? Sí, de fet, de la meva escola, en el moment que jo decideixo donar aquest salt de bàsquet cap endavant i continuar aprenent, el vaig voler fer a un altre lloc, però al final aquell mateix estiu em truca al Barça i hi ha una oportunitat de poder entrar i accepto entrar com a delegat de l'infantil A. Jo seguia estudiant pels matins i entrenava per les tardes a la ciutat esportiva i va haver-hi un moment en el qual se m'ofereix poder entrar dins de l'estaff del júnior com a ajudant i en aquell moment canviava tot perquè aquella decisió comportava entrenar pels matins. Llavors jo havia de decidir què feia amb tot allò, sapiguem que, com hem dit, les condicions econòmiques no anaven equivalents al que suposava aquell canvi en la meva vida, no? I per poder-ho compaginar i poder acceptar aquella proposta, doncs vaig tenir la sort que en aquell moment hi havia un canvi a la meva escola a nivell del director esportiu i aquell càrrec va quedar lliure i me'l van oferir a mi a poder dirigir tots els esports que hi havia a l'escola. En aquell cas, a l'escola seguien tenint bàsquet a un bon nivell, teníem futbol sala i teníem, per exemple, judo, alguns per individual i esport d'adults. I allò vaig poder posar en pràctica tot allò que a mi havia estudiat i que m'agradava, que al final, la gestió esportiva, podia dedicar-me a sobre el bàsquet a una realitat que coneixia perquè era la meva escola, coneixia tothom i sabia a quin nivell estàvem i cap on podíem anar, i allò em va generar unes experiències que jo fins i tot creia que eren complementàries cap al meu perfil d'entrenador i fins i tot de tot el tema de la gestió esportiva. Molt xulo. I allò em va permetre poder tenir una seguretat econòmica mentre jo podia seguir dedicant-li aquelles hores a una oportunitat molt xula, com podia ser ja entrar en la part professional d'una cantera CB. Clar, i quan feies això de director esportiu, entenc que amb diferents esports també, clar, havies de gestionar també, a part de tot el del club, i que està relacionat al tema dels pares, no? Que és un tema que ara se'n parla molt, però realment fa molts anys que se'n parla sempre, no? Tot aquest temps també com has vist aquesta evolució dels pares, diguéssim, intervencionistes. L'altre dia escoltava una entrevista al Pepe Lasso que deia això precisament, de que
que els pares aquí a Espanya no, es ficaven molt amb la carrera esportiva del seu fill, en el sentit de que entraven molt, volien com portar-ho molt, no? Que el seu fill jugui, que arribi, i llavors, clar, entenc que com a club, com a entrenador, diferents posicions, com es gestiona això? Perquè no ha de ser fàcil. No és fàcil perquè, bueno, al final és normal quan entrenem o gestionem un nen que fa esport o un nano que fa esport, no només el gestionem a ell, gestionem tot el seu voltant, no? I al final són una gent important dins del creixement personal i esportiu d'aquesta gent. Jo crec que a dia d'avui hi ha certs factors a nivell cultural i sociològic ara mateix que ens fa que hi hagi molt de sobreproteccionisme, de no voler passar per certes coses o voler controlar-ho molt més perquè el nano no sofreixi o perquè vagi tot bé, fins i tot com és normal amb tot el tema de les xarxes socials, tot es veu més ràpid i hi ha més fàcil accés, per tant, com que hi ha molts casos de nens que han penjat vídeos i per tant han anat cap a millor, doncs anem a intentar portar-ho igual, llavors crec que hi ha molt més intervencionisme des de part de les famílies, hi ha també molt més sobreproteccionisme i això genera moltes situacions que s'han de gestionar, que tu has d'intentar marcar quins límits sí i quins no, intentar fer-los veure que per ajudar-los i l'experiència a nosaltres ens porta a que hauríem d'intentar anar amb un missatge molt comú amb la gent que gestiona i amb els entrenadors, intentar estar més com a suport emocional que no pas tant intervencionisme i que els deixin jugar. Al final, una frase que es repeteix molt i és veritat és que arriben molt pocs allà amunt, per tant, si us plau, no intentem encarar aquestes carreres o fer aquests discursos amb nens de 10 o 11 anys que no haurien d'estar pensant en allò ara mateix, simplement gaudint de l'esport, no? I que cada cosa que vingui amb el seu temps i ja actuarem conforme això. Però està clar que ara mateix això és una cosa que s'ha de gestionar. No pots dir, jo no vull fer-ho. És que les famílies no han de parlar. És que d'allò, primer perquè a nivell personal i a nivell humà i a nivell esportiu sí que tenen incidència i segona perquè al final tots volem anar cap al mateix lloc, que és que puguin gaudir el màxim i que juguin el màxim de temps possible a l'esport. Per tant, intentem tots anar junts, parlem de les coses com per intentar trobar solucions i intentem empènyer tots cap a la mateixa direcció i que pugui tot, això, que et dic, que s'ho passin bé i que juguin el màxim de temps possible. I a partir d'aquí ja veurem quines decisions hem de prendre. Sí. Jo crec que hi ha una part, un perfil de pare que quan jo jugava fa 25 anys i era petit, també ja era... Jo tenia algun company que et venia i et deia no, el meu pare m'ha dit que faré 2 metres i que jugaré a la CB. I el nen tenia 10-11 anys, poder, no? Al final el nen va acabar fent 1,90 m i no va sortir de Manresa. Però que hi havia molts pares d'aquests, no?, que al final jo crec, no sé si és que ve d'una frustració seva d'allò o que fiquen com moltes esperances, no?, en aquest sentit, no?, que ja no s'ho agafen com de dir, ostres, que el meu fill faci un esport, que és una cosa sana, que aprengui, que es desenvolupi com a jugador, com a persona. I si tens la sort que té totes les condicions físiques, tècniques, el que sigui, per arribar, doncs ja arribarà, no? Però clar, crec que també llavors hi ha nanos que tenen frustracions perquè des de casa els generen unes expectatives i que pot costar. Totalment. Per posar-te un exemple molt d'allò, ara, per exemple, des de fa pocs anys tenim estadístiques, no?, a més a la mà de tothom. I això genera una altra situació a gestionar, perquè al final un nano o una família pot arribar a casa i dir és que has d'espavilar perquè només portes 4 punts per partit. Potser l'entrenador no li està demanant que el seu objectiu o que el seu creixement vagi a ficar més punts per partit, però ja és una cosa que el nano o la nena tindrà al cap i que haurà de gestionar primer una part internament ella de com la seva família li diu aquestes coses i com després ho posa al lloc mentre ella o ella està jugant. És complex. Sí, perquè al final el món professional ja passa, o sigui, hi ha jugadors que fan 2 punts per partit i són importantíssims, però clar, amb aquestes edats és difícil, al final és com el futbol als gols, no? És el que entra més per la vista i el que costa més d'ensenyar. I clar, en aquest moment, si volia anar, anem barrejant el salt del Barça i anirem arribant, que ja has anat tocant, però clar, tu aquí estaves a la part aquesta dels matins al Barça, al júnior d'ajudant, i llavors a la tarda en una escola, no? Diguéssim, fent de director esportiu. Vull dir, com gestionaves aquest canvi de... Perquè entenc que un cop entres al Barça, clar, el nivell de pressió i exigència per la marca Barça, no?, al final, és el més gran que havies tingut en aquell moment i, si no m'equivoco, tu entres al Barça amb 23 anys, no? Vull dir que eres molt jove. Encara ho ets, però vull dir que en aquell moment encara més. Sí, ho és. Ho és, i et diré que potser el més complicat al final és que
mentalment has de fer aquell canvi de rol. Al final tu t'has d'adaptar a les necessitats o les coses que tens a cada lloc i en aquell moment, per exemple, jo només tenia 35-40 minuts entre un lloc i l'altre, que era el moment de fer el meu netejat mental i pensar què és el que havia de fer ara i enfocar-me directament en allò que se m'estava demanant a aquell nou lloc, no? I a vegades tens el cap pensant en les altres coses, no? Perquè al final, com és normal, no? Alguna cosa et pot motivar més o menys o en algun moment estàs en una cosa molt important i vols dedicar-li el màxim d'atenció, no? Però sí, són dues realitats totalment diferents i això és una cosa que jo havia de gestionar, és a dir, jo en un lloc estic intentant formar jugadors professionals i a l'altra banda precisament el que estic fomentant són els hàbits esportius i intentar que el màxim de nens possibles vulguin gaudir i que continuïn jugant el màxim de temps possible i si pot ser a la nostra escola per tenir aquest ambient de que la gent es queda i que continua jugant amb el pas dels anys, doncs fantàstic, no? Objectius totalment oposats. I xerrades amb famílies potser totalment oposades, no? I la qüestió és aquesta, anar-te adaptant. És una cosa complicada, per suposat, i a més segurament t'ho hauran dit aquí a la resta de capítols també que has fet, i que al final el món de l'esport és 7 dies a la setmana. No hi ha cap dia de descans perquè el cap de setmana arriba i hi ha partits. I hi ha coses que passen als partits que per molt que tu diguis, bueno, doncs llavors el dilluns desconnecto una mica ja, però llavors les coses del cap de setmana venen el dilluns i ja estàs preparant el dimarts, no? Llavors, és constantment aquest flux d'informació i de coses que van succeint que has d'anar trobant solucions o aportant nous canvis que et permetin continuar aquesta roda i que tot segueixi fluint. I realment, per exemple, per mi jo vaig tenir la gran sort que aquest càrrec de director esportiu el feia d'un lloc que coneixia molt bé la realitat. Coneixia les famílies i coneixia la gent que treballava amb mi i d'una organització gran i això em permetia potser prendre decisions molt més acurades perquè sabia cap on venia i com em podria ajudar i quines eren les millors decisions que podia prendre, tot i que volgués empentar al màxim possible allò cap al que més m'agradava, que al final era fer, doncs que aquí la gent pugui dir que fem esport i que a sobre ensenyem esport, que no només venen a passar-s'ho bé i això és un xiqui parc, sinó que aprenen perquè al final volem fer una escola esportiva amb tots els hàbits i aprenent dels esports, no? I mentrestant suportant el que tu comentes, que al final estar al Barça a l'Escut és molt gran, té unes coses molt xules i uns recursos increïbles, però allò comporta una sèrie de responsabilitats que la gent dona per fet i fins i tot al final tu entens que hi ha molta inversió del club amb els nanos perquè hi hagi un retruc a nivell de que les coses funcionen i aquests nanos van creixent i van pujant cap amunt i van ajudant el primer equip o amb els objectius que tingui el club amb els jugadors de cantera. Clar. Llavors, entrem ja directament al tema del Barça aquest. Com et sorgeix a tu l'oportunitat dius que entres de delegat de l'infantil, no? El teu primer peu, diguéssim, allà. Com et sorgeix l'oportunitat? Jo, la meva primera... Després d'entrar a l'escola i tenir aquestes inquietuds de voler aprendre, jo era una persona que sempre volia donar-me l'oportunitat de poder aprendre d'algú. Mentre jo feia, em permetia poder experimentar amb el que aprenia, però sempre necessitava, no sé si per aquest dèficit que parlàvem de l'inici d'en saber-ne menys, o també per una cosa meva també de que m'agrada molt aprendre i que sempre vull aprendre'n més, no? Vaig poder col·laborar amb la Federació Catalana de Bàsquet, que ja ells tenien el programa de detecció i perfeccionament, que ho fan amb els nens i les nenes de minibàsquet, que els tenen separats per centres, i allò em va permetre poder aprendre de nanos de minibàsquet, nens i nenes, del màxim nivell de Catalunya, perquè al final estaven els millors de cada zona en aquells centres i d'entrenadors de la Federació Catalana que dirigien aquells entrenaments. I allò em va permetre entrar en una dinàmica molt xula de poder veure entrenaments amb nanos molt bons de la seva edat. Allò em va donar l'oportunitat també de poder entrar a les seleccions catalanes com a persona de suport i veure aquells nanos, els millors d'aquells nanos i que podien a sobre tenir l'experiència de defensar els colors de Catalunya en aquell campionat de minibàsquet d'Espanya. I allò em va donar l'oportunitat de poder jo dirigir en el seu moment, 2 anys més tard, un grup a la zona del Barcelonès Sud en el qual eren els nens
dels Cornellàs, Hospitalet, Sant Feliu, AS, tota aquella zona que tenia un bon nivell de bàsquet i que em va permetre poder entrenar un dia a la setmana, els diumenges a la tarda, i allò que jo havia après, doncs, també fer-ho, saps? Amb aquell grup de nens de minibàsquet que jugaven molt bé. I en el moment en el qual acaba la temporada i el Barça entén que busca entrenadors per seguir afegint a l'estructura, doncs van pensar que si anem a incorporar algun nano, entenc, del Cornellà o de l'Hospitalet i allà hi ha una persona que treballa per la Federació Catalana, no per aquests clubs, i que el tio és jove i d'allò, jo crec que buscaven un perfil de gent jove amb ganes, doncs em van oferir i em van trucar. De fet, em van trucar molt tard a l'estiu, ja gairebé ho havia tancat ja en un altre lloc perquè, com et dic, aquell estiu volia donar un pas endavant amb les meves experiències de bàsquet i, clar, en el moment que et truquen allà ho pares tot, demanes disculpes a tothom i els dius aquesta oportunitat segurament no tornarà a arribar mai més i amb 23 anys vaig entrar de delegat a l'infantil A amb unes funcions, doncs això, que havia de gestionar famílies, horaris i qualsevol cosa que passés fora del que era la pista de bàsquet i poder portar el que pogués dins de pista en aquell equip, en una edat xulíssima, que a sobre a nivell nacional tenen competicions molt xules. Doncs mira, va ser la primera cosa que dic, campionat d'Espanya, campionat de Catalunya. Jo havia jugat un, crec, de nivell A escolar i ara de sobte campionat de Catalunya, la minicopa, veure la Copa del Rei, o sigui, era com un any molt, molt xulo i ho vaig agafar i vaig dir, doncs mira, un pas més endavant i a seguir aprenent. I llavors vas anar... Ara està pensant en això que deies que havies de parlar amb els pares i tot també. Clar, entenc que, o sigui, no vull dir pitjor, però que encara ha de ser més complicat, no? Perquè aquells pares, allò que dèiem abans, de que creuen que els seus fills poden arribar, clar, si ja estàs al Barça, bueno, sí que una part de raó tenen, no? Vull dir que ja són els millors de Catalunya, vull dir que, clar, que aquests sí que ja deuen veure de dir, el meu fill està al Barça, el meu fill pot arribar o al primer equip del Barça o a ser professional, que és complicat perquè, evidentment, hi ha molts anys per endavant, no? Però, bueno, que sí, com tota la seva escala, no? O sigui, com tu dius, ja és un problema genèric a qualsevol nivell, en el moment en el qual ja vas cap a nivell, doncs això, d'infantil, al màxim nivell de Catalunya, ja et diria de gairebé d'Espanya, doncs aquestes coses succeeixen. Jo tenia la gran sort que el Barça és una estructura molt gran i hi ha persones molt per amunt nostre, no? I entenc jo que la feina del director esportiu i del coordinador li tocava lidiar molt amb aquestes situacions i no devien ser gens senzilles, no? Agradables. Però sí, estic segur que al final també, ara ja em fa molt de temps d'això, però segurament alguna cosa vaig haver jo de transicionar i passar-la cap amunt, de dir-li, bueno, això ja amb la persona responsable. Problema d'un altre, no? Clar, i a nivell de... Perquè llavors vas pujant d'ajudant i llavors agafes el júnior, si no m'equivoco, llavors també, bueno, tant com a ajudant com a entrenador, com vas gestionar el tema d'egos amb aquests... Perquè vull dir, en un equip, jo al nivell que havia jugat, ja, hòstia, a vegades ja, hòstia, aquest juga més, aquest juga menys, et costa entendre per què juga més un que l'altre, no? Això amb 16-17 anys, clar, no em vull imaginar ja quan ets dels millors del... Bueno, en aquest cas, el júnior del Barça és dels millors d'Europa i probablement algun dels millors del món d'aquella generació, em refereixo. I, clar, tots estan allà amb l'objectiu de... Segurament sí, bueno, això m'ho estic inventant, vull dir, segurament sí de guanyar, però al final el que volen també és destacar ells i perquè estan ja al pas previ a fer el salt a professional, no? I diguéssim que és un moment clau de la seva carrera. Com es gestiona tota aquesta part? Bé, com tu dius, inevitablement cadascú pensa en ell mateix. Està clar que, per exemple, parlant d'experiències pròpies, els 2 anys que jo he estat de primer entrenador, hem tingut un gruix a l'equip de catalans i nacionals gran i això ens ha permès que és molt més senzilla la gestió de grup. Primer perquè saben de la realitat del club, saben el que és, se l'aprecien i realment empenten i ajuden per això i tenen una cultura com la nostra, de la zona. Però inevitablement tothom pensa per ell, per el seu futur, ja sigui arribar al primer equip del Barça, ja sigui marxar a la NBA, ja sigui volent estudiar a un altre lloc o ja sigui intentar trobar el millor contracte possible al voltant d'Espanya, no? I és el gran què de l'entrenador. Jo et dones compte amb l'experiència, i això és una cosa que vaig repetint quan tinc l'oportunitat de parlar amb altres entrenadors o entrenar altres realitats o fins i tot gestionar clubs,
de que l'entrenador no és només aquell que tàcticament és molt bo i que en sap molt de bàsquet. Hi ha una part de gestió de rols, de gestió personal, de motivació molt gran i de solució de problemes molt gran que afecta directament el rendiment de l'equip. I en aquest cas nosaltres, els últims 2 anys, no, tots els anys en els quals jo he tingut l'oportunitat d'estar al júnior del Barça, hi ha molta gent que amb 13-14 anys ha deixat la seva família enrere per poder lluitar per una oportunitat professional i estan visquent a 4.000 quilòmetres de la seva família, potser la veuen una vegada a l'any, alguns. Llavors, tu has d'estar a prop d'ells, has de comunicar-te molt, has d'intentar sempre que ells tinguin la sensació i realment tu facis tot el possible perquè estiguis a prop i en el moment que tinguin algun problema o que no entenguin alguna cosa donar explicacions. Jo, per la meva experiència, he volgut ser directe i explicar les coses com són, a la vegada que també encoratjant-los i enfocant-los cap al seu bé individual, i creia que la millor manera de poder gestionar un equip partia de la base de que la persona o el jugador veiés que jo feia tot el possible perquè el seu futur i el seu objectiu es complís. I allò era la meva manera de que creia que ells es comprometrien al 100% amb l'objectiu del grup. I això, jo tinc una bona experiència, o sigui, deia una bona sensació amb l'experiència que he tingut perquè realment crec que la gent s'ha sentit valorada i m'ho han agraït molt i això em dona encara més força per poder continuar gestionant les coses així, no? Però realment el fet de gestionar amb una cantera, per exemple, on dels 15-16 jugadors que jo tenia els últims 2 anys al ròster, uns 13-14, i si no la totalitat, volen ser professionals, volen aprofitar l'oportunitat i volen lluitar per tenir el màxim d'exponència possible per tenir el millor futur, doncs és una cosa que s'ha de gestionar i que li has de dedicar moltes hores i moltes fora de pista perquè tothom pugui estar compromès i tothom estigui content amb una dinàmica com aquesta. Que clar, és que ha de ser molt complicat de gestionar, a més tots són joves, i també l'altra cosa que pensava a l'hora d'intentar construir un equip, no? Que el grup es construeixi en un equip, l'altra dificultat que imagino que teníeu és que al final no és com un club professional que tu fitxes un jugador o si tens diners pots tenir, no sé, estava pensant en el Madrid del Chacho, el Llull i el Rudi i el Reyes, no? Que pots tenir la mateixa plantilla més o menys durant 5-6 anys. Clar, aquí vosaltres són 2 anys de júnior i canvi, i durant aquests anys de júnior també pot ser que, ara després ja en parlarem també, no? Això de marxar als Estats Units o que et cridi el primer equip i necessitin que estiguis al primer equip. Vull dir, clar, totes aquestes coses, totes aquestes casuístiques, no? També dificultaven, no? Tot això. Totalment. Et podria dir que per molt que molt del bloc de jugadors puguin continuar l'any següent, es fa un equip nou cada any, perquè al final quan perds persones o jugadors amb un rol tan important o fins i tot amb un rol molt important però no dins la pista tant, tu has de tornar a fer-ho des de l'inici i que tothom se senti valorat una altra vegada perquè potser un any t'accepta aquest rol però l'any vinent no te l'accepta perquè vol més, com és normal, voldria més, no? I això és una cosa que per exemple, en aquesta situació del júnior del Barça, doncs, et portava a anar-te'n adaptant i fins i tot, com tu dius, potser setmana a setmana, perquè de sobte aquest cap de setmana el primer equip necessitava 2 jugadors o 3 jugadors i marxaven 3 de viatge i havies de refer totalment tot. Havies de refer tota l'estructura i la rotació dins de la pista, però havies de tornar a encendre lideratges nous perquè poguessin donar un pas endavant i els hi servís també per ells, però perquè poguessin ajudar l'equip a que tirés endavant. I aquesta capacitat d'adaptació a aquests ambients és un valor molt important i realment crec que és una cosa que treballes molt i ho treballen molt els jugadors i ho treballo jo molt, ho he hagut de treballar com a entrenador per no tenir aquesta sensació, com tu dius, de dir, és que era el meu equip i jo vull d'allò. Sí, però estem per ells i el que passa és això i és demà i el dia següent serà un altre diferent. Llavors no et queda un altre que adaptar-te i donar el màxim de tu per poder anar passant aquests obstacles. Clar, perquè a més amb un júnior del Barça entenc que jugàveu al torneig aquest de l'Eurolliga, el campionat d'Espanya. Clar, no només és formar jugadors perquè arriben al primer equip i tot, sinó que també entenc que hi ha una exigència de guanyar, no? Vull dir, intentar guanyar la Lliga, o com es combina això? Clar, al final, quan parlem de desenvolupar jugadors, pregunta si algun entrenador al professional vol un jugador que no sigui competitiu. Al final és un esport i l'esport a l'elit és per guanyar, paguen diners a la gent per guanyar.
Llavors, la competició és una part de la formació claríssima. I nosaltres, al final, el que hem fet molt d'èmfasi ha sigut amb el que tenim, anem ara i ho intentem fer el millor possible. I si és això, i el màxim de temps possible. I realment per nosaltres tots aquests esdeveniments competitius eren una oportunitat de poder demostrar cada vegada que érem el millor equip. La situació en la que fos, no? Per exemple, et puc ficar un exemple molt clar que aquesta última temporada, amb totes les lesions del primer equip, nosaltres teníem 6 jugadors a 2 dies d'anar a l'Eurolliga, per exemple, a final de temporada, que no van entrenar amb nosaltres. Jo puc agafar-me i anar-me l'excusa de dir, bueno, és que, clar, com que no han entrenat amb nosaltres i no sé si vindran a jugar, doncs llavors anem a les finals de l'Eurolliga, però intentarem fer el que puguem. No. O sigui, som els que som i anem a competir a intentar treure-ho endavant i a guanyar-lo, donar la millor versió per nosaltres. Després ja veurem i decidirem quins motius ens ha portat, no? Però la situació és aquesta i cadascú ha de donar un pas endavant. I aquest fet de la situació és aquesta i anem a donar un pas endavant, jo crec que és la que genera un creixement en tothom, en els entrenadors, a l'staff, als jugadors, i la sensació aquesta de dir no posarem excuses. És el que hi ha i qualsevol altre pot posar excuses, però nosaltres no les posarem. Clar, a més, jo veient-ho des de fora, a vegades que veig tornejos d'aquest júnior i tot, clar, miro la banqueta del Barça o del Madrid i veig una quantitat de gent, o sigui, a nivell d'estaf també, no sé quants sou, no ho he comptat mai, però pensava, dic, hòstia, clar, jo soc del Manresa i dic, pues, si hi ha més gent allà al júnior del Barça o del Madrid que el Manresa al primer equip. Clar, és ben bé com un equip no professional, però quasi professional, no? Diguéssim, en molts sentits. Bueno, al final la dinàmica que s'ha portat, és veritat que, per exemple, els últims anys ja ha anat això minvant bastant i ara ja no és tan exagerat, però va haver-hi un moment en el qual, quan jo estava al club i hi havia el Barça B, el Barça Atlètic, estava a l'Aleport i el júnior també entrenava pels matins, que els recursos eren gegants, 3 ajudants, més l'entrenador, més 1 o 2 preparadors físics, més un fisioterapeuta, més una psicòloga, més un metge, més el d'allò. Llavors, bueno, perquè realment, quan parlem de la paraula professional, la dinàmica que portava aquell equip era la de qualsevol equip, o et diria que millor fins i tot que hi havia a segona divisió, fins i tot a primera divisió. A l'ACB i a l'Aleport hi havia equips que no duien a terme aquella dinàmica que fèiem nosaltres, ni tenen els recursos que tenim nosaltres. Nosaltres anàvem a formar en aquelles categories amb els recursos que tenim per intentar desenvolupar al màxim els jugadors. Això ha anat minvant i ara ja no es tenen tantes estructures, però això que dius tu de veure 10 o 12 persones d'estaf dinar assegudes en una banqueta, doncs era una cosa que és veritat que quan anaves a júnior a jugar, doncs per posar-te un exemple, contra el Jack Sands, doncs esclar, veies un xoc bastant gran de realitat entre uns i altres. Us faltava banqueta, no?, el pavelló del Jack de Sands per poder ficar això s'ha hagut de reclamar moltes vegades, sí. No, clar. No, però bueno, jo, o sigui, al final trobo que és normal, vull dir que si tu ets una estructura de club i vas a crear, vull dir, jugadors professionals que acabaran sent estrelles, etc., doncs és normal que tota la preparació i tot també estigui al nivell, no?, i estigui acorde. Perquè la gent es situï, he mirat alguns jugadors que has tingut i clar, hòstia, Agustín Ubal, que ara està al Manresa a l'ACB, Dame Sarr, que està als Estats Units, Jacusionis, que està a la NBA, Badji, Nagy, Caicedo, molts, no? Hi ha algun que t'hagi... O sigui, algun que et sorprengués especialment, no sé si vols personalitzar, però algun que diguessis, hòstia, aquest tio és molt bo o no esperava que fos tan bo, o per un tema de caràcter, ja no de qualitat, potser, però de mentalitat de treball o alguna cosa, que diguessis, hòstia, m'ha sorprès. Molts. Com pots entendre, després de 9 anys allà, me'n podria fer fins i tot el jugador perfecte, no? Agafant cada part de... No, però coses que et semblen fora de lo normal, el físic, per exemple, d'Ivo Badji, que l'has nombrat tu, jo no havia vist una cosa semblant, fins que després vaig poder veure Víctor Wembanyama entrenant uns dies a nosaltres. L'ètica de treball o la manera de fer del Kasparas Jacusionis és una cosa que, sumada al seu talent, doncs, et porta això. Hem tingut jugadors catalans que han sapigut... d'aquell que mai diries, era un tros de jugador perquè no el veus super tècnic, super d'allò, però tàcticament intel·ligent, sempre donava el que necessitava, no? Hi ha hagut molts jugadors catalans que han pogut jugar al júnior del Barça i fins i tot més amunt i que han estat molt xulos, i altres estrangers, clar, he tingut la sort de poder gaudir del
Leandro Bolmaro, per exemple, el Papi, no? El Branco Badio, que després va passar per Manresa, que ara mateix està jugant a un nivell increïble, de poder veure gent que, com el Sergi, des de la seva última etapa, Sergi Martínez, de la seva última etapa ja el vaig enganxar formativa a poder ja ser un jugador que va tenir experiència en primer equip i que està assentat als seus equips, no? I després és veritat que ara amb tot el fet de poder marxar cap als Estats Units, doncs tota aquesta gent que pot tenir una bona formació júnior i que competeixen bé i que ara poden continuar creixent allà, doncs com els que has dit, el James Sarr, el Matt Grujic, el Raúl Villar i fins i tot tots aquests que ara estan marxant cap allà, no? Doncs realment et podries emportar moltes coses de molts perquè he tingut la gran sort de poder entrenar amb gent molt bona i competir contra gent també molt bona, que també això et dona molt d'aprenentatge. Clar. Perquè tu com veus tot aquest tema de les universitats ara americanes, aquest canvi que hi ha hagut l'últim any, 2 anys, de que, bueno, al final és un tema sobretot, entenc, econòmic, de que abans les universitats ja no pagaven i ara de cop paguen i paguen quantitats que són molt grans. No recordo qui ho va dir, crec que era Pedro Martínez, però no sé segur, que va dir que diguéssim que si li preguntaves a mi com a entrenador et diria que malament, perquè jugadors, diguéssim, d'aquí els perds i no els pots tenir, però que si li preguntes com a pare que al seu fill li surti aquesta oportunitat, doncs clar, al final és fer una carrera als Estats Units, aprendre l'idioma i cobrar diners que segurament a l'ACB hauries de ser molt bo per... O sigui, primer arribar-hi, que ja és molt difícil, i després ser molt bo per arribar a cobrar aquestes quantitats. Com creus que afectarà també? Perquè ara s'ha creat la Lliga Sub-22 aquí. Com veus una mica tot aquest tema, tu que estàs molt dins? Bueno, el que està clar és que els hi donen una sèrie de coses que aquí no se'ls ha donat mai i a sobre la cosa que ha fet ja decantar aquesta balança cap a l'altre nivell ha sigut que la inversió econòmica és gegant, no? Et passeges per aquí i veus, per aquí et passeges per als Estats Units o vas sentint experiències de tots aquests jugadors que ja han anat passant i et diuen, és que les instal·lacions són increïbles, és que la dedicació és increïble, és que ens ajuden a estudiar perquè ens ho adapten tot, és que l'esport allà a sobre és superimportant i jo si vull anar a tirar pel matí doncs tinc 6 entrenadors rebotejant a primera hora. Clar, et van parlant de totes aquestes coses que sí que el factor diferencial ara ha sigut ja que paguen salaris que els joves no cobren aquí a cap lliga europea, que segurament tenen no et diré minuts, perquè ja també són molt jeràrquics, no?, amb tot aquest tema del rookie, del freshman i d'allò, però sí que veuen que a la llarga tindran aquella oportunitat de poder demostrar i sobretot que el que deixen aquí, després de marxar cap allà, ho poden tornar a tenir. Perquè dius, mira, jo me'n vaig estudiar allà 3-4 anys o fins i tot 2, però és que en qualsevol moment, en el moment que jo vulgui tornar, tornaré a estar rebent aquestes propostes que em fan ara mateix, però segurament hauré cobrat més, hauré pogut estudiar d'una millor situació i a sobre vinc desenvolupat tècnicament, tàcticament i físicament, no? Llavors, ara mateix, a dia d'avui, tal com està l'estructura, és que no hi ha punt de comparació. Ells no poden accedir a allò que ells estan oferint allà aquí mateix. Com dius tu, de la Lliga U22, entenc que la Lliga U22 ajudarà que aquell gruix de gent que o no té lloc allà als Estats Units o que pot, amb una altra prioritat potser, seguir desenvolupant-se amb una exposició més gran, perquè crec que aquesta Lliga U22 està promoguda per tot el CSD i la CB i la FED, doncs segurament tindrà aquesta exponència, aquesta exposició, doncs podran continuar fent coses, però clar, no crec que puguin retenir, o almenys aquesta és la meva opinió, tal com està ara mateix, no crec que puguin oferir el mateix que estan oferint allà i per tant retenir el talent top, que és el que entenc que es voldria retenir aquí per poder seguir desenvolupant-lo i fins i tot donar-li oportunitats a la Lliga ACB, que entenc que és la màxima categoria aquí espanyola. Sí, jo tinc la sensació que aquesta lliga, que la idea de base, diguéssim, més bona, o pot ser bona, però crec que arriba tard i com a reacció a això, però arriba tard i crec que és el que dius al final, que no evitaràs que els més bons marxin allà. Al final, doncs tindràs pels que no siguin tan bons per anar allà o per un altre perfil de jugador, doncs que tinguin aquí un temps per acabar-se de formar una mica més, no? I que estiguis a cavall entre l'altre. També hi ha situacions, però això és el primer any, jo crec que s'haurà d'acabar de polir i al final, és a dir, la prova-error no hi anar millorant, perquè ara a vegades veig que hi ha, no sé, l'Almansa o el Langarita, clar, jugadors que han jugat
minuts ACB o l'EP i tot, i llavors, clar, els fiques amb nanos que no han jugat mai a aquest nivell i, clar, es veuen diferències que dius, hòstia, que clar, potser no és molt igualat tampoc, no? Però bueno, això ja passa sempre amb categories inferiors. I llavors tu, l'etapa aquesta amb el Barça s'acaba aquest any, decideixes marxar tu, no et renoven, com va la cosa? No, després de parlar-ho amb els responsables de cantera, volen un canvi, volen donar-li una cosa diferent a l'estructura base perquè durant uns anys ha estat estable i volen fer canvis i parteixen d'un canvi de poder canviar l'entrenador d'aquest júnior Barça Atlètic i posar una altra persona. Al final ja saps, aquestes coses quan et donen l'oportunitat l'agraeixes moltíssim i et dediques i et fas una immersió completa amb tot allò i et dediques al dia a dia a fer-ho el millor possible i saps que tard o d'hora acaba. Tal com et dic, als 23 anys entro al Barça i dic que sí perquè aquesta oportunitat crec que no arribarà mai i he pogut gaudir 9 anys i allò et passa, ara mateix és senzill fer aquell feedback i mirar cap endarrere, però han sigut molt de temps i moltes experiències. Bueno, ja has arribat del moment que entres, és una oportunitat i has arribat al màxim que podies arribar, no? Bueno, vull dir, a nivell formatiu del Barça, entrenar el júnior és el més alt, no? Has arribat a estar a lo més alt. I qui t'ho hauria dit, quan anaves a veure les teves germanes jugant a bàsquet, que hauries acabat així. I ara en quina situació estàs ara, diguéssim? Estàs als Estats Units amb una acadèmia de formació de bàsquet, com funciona una mica això? Què és això exactament? A mig llarg termini, en el moment que vaig deixar de tenir una feina aquí, doncs a mi m'atreia aquella opció de poder anar als Estats Units perquè crec que la cultura de l'esport allà i els recursos, molt lligat també amb el que comentàvem ara de tot el tema del college, doncs tenia aquest punt de dir, bueno, vull veure com funciona i vull continuar aprenent. I bueno, em va arribar la proposta aquest estiu, vaig marxar a fer un seguiment de la Summer League a Las Vegas perquè tenia el meu primer contacte amb el món NBA i veure com funcionava, amb gent jove, de més, algun dels jugadors que havia entrenat i participava, llavors també em feia il·lusió veure'ls en un ambient diferent. I en uns dies a Nova York doncs, vaig conèixer una persona i em va fer una proposta per poder anar a dirigir una acadèmia a Brooklyn, a Nova York. És de bàsquet formatiu, al final doncs, tenim ells van per grades, però et diria gairebé que és com si comencen a entrenar des de preminis, una miqueta abans, fins a cadets, perquè no entren dins de les edats ni de high school ni de college, i és un món totalment diferent. Per començar, el bàsquet que ells estan acostumats és diferent, les normes són totalment diferents i t'has d'anar adaptant a aquesta manera de fer, aquest bàsquet una miqueta més individual que no pas tan col·lectiu, de més paciència, més tranquil·litat, però de voler demostrar més i de tota aquesta cultura del guanyar, immediatesa que els americans promouen molt i que has d'anar intentant ajustar-lo amb els teus valors i la teva manera de fer. Clar, diguéssim que ells també entenc que busquen amb tu precisament un perfil que surti d'aquest més típic americà, no? I que portis una mica d'equilibri o altres visions, no? Tinc la gran sort que la persona que funda aquesta acadèmia i que em contracta és una persona europea, és un georgià que fa 14 anys que està allà i que, clar, entenc que va saber valorar el que estava agafant d'Europa per poder portar-lo cap aquí, no? De voler alguna persona que tingués una experiència molt gran amb la formació de jugadors i de jugadors de nivell i que vol donar el seu pas endavant, de dir, bueno, mira, jo tenia la meva estructura aquí i formo jugadors perquè ja tinc l'estructura feta i tinc més de 700 jugadors a la meva acadèmia, però el que ara vull ja és intentar portar-los a aquest i a veure si aconseguim ja començar a nodrir high schools i college amb jugadors formats íntegrament a la nostra acadèmia. Llavors, en aquesta idea seva va trobar alguna que em va oferir a mi poder dissenyar l'estil de bàsquet, el poder parlar i quina metodologia es anava a seguir els entrenaments i formar tots aquests entrenadors a banda de poder dirigir com a primer entrenador un equip dins de l'estructura. Vale, perquè l'acadèmia aquesta, llavors, ja també hi ha el format com aquí, que juguen lligues d'escoles, o com funciona això? No hi ha lligues allà,
Jo li he preguntat dins d'aquest meu punt de poder aprendre el perquè de les coses i al final diuen que, clar, les distàncies són tan grans en aquest país que no hi ha viabilitat de poder fer lligues. Llavors, el que fan és juguen tornejos de cap de setmana o d'un dia, organitzat a diferents llocs. Llavors, tu et vas apuntant per poder participar o no. Clar, el fet és que, per exemple, doncs, a Nova York nosaltres estem a Brooklyn, doncs si vas a jugar a Manhattan, doncs potser tens 45 minuts, una hora. Si te'n vas al Bronx, una hora i mitja. Si te'n vas a jugar a Nova Jersey, llavors te'n vas a 2 hores i pico. Llavors, clar, t'has d'anar adaptant a això. Llavors, ells funcionen això, cada 2 setmanes, bueno, tu pots escollir quan, però normalment els equips cada 2 setmanes tenen 1 o 2 dies de competició en el qual s'inscriuen i juguen 2 partits cada dia per poder tenir com a mínim, per poder aprofitar el dia i poder, ja que vas a competir, doncs jugar una bona estona. Clar, és el que deies de canvis d'aquests culturals, no? També a nivell de competició, clar, és diferent jugar una lliga que jugar tornejos curts, no? És més immediatesa aquesta que deies, no? Jugues un torneig, el guanyes i ja està, no? Totalment. Ja, per exemple, aquests que dic d'un dia són 2 partits, fan grups de 3, llavors jugues 2 partits, el que guanya els 2 partits ho guanya el torneig i li donen medalla, li donen copa, o sigui, això és cada cap de setmana d'allò. Ostres, juguem tornejos de 2 dies, doncs fem grups de 4 i el primer i el segon juguen la final, no? I vinga, fotos d'aquestes històries, no? I això és com si diguéssim com funciona tota la part més formativa de tot el que és la competició als Estats Units regional i estatal. I després tenen el que li diuen els shoe brands, que són els tornejos de les marques de bambes, que són com els grans tornejos allà. Tenen com un circuit, doncs Nike organitza el seu, Adidas el seu, Under Armour, en el qual van fent com uns qualifiers d'uns tornejos de 2 dies o de 3, en el qual tu et pots inscriure i depenent dels punts que puguis aconseguir aquell cap de setmana, doncs et permeten poder seguir el circuit o te'n vas fora, no? Però ja venen amb contractes de patrocini, llavors la teva acadèmia ha d'anar amb aquelles samarretes i d'allò, ja et fiques amb el que seria, et diria ja a nivell nacional, perquè han de dividir els Estats Units, perquè aquest qualifier no pot anar de tothom. T'envien a Califòrnia, per exemple, i et pots morir. Sí. Hòstia, no, és interessant, doncs, és interessant. Clar, és un canvi, notaràs un canvi molt gran, clar, sí, a nivell de... Perquè quan comences, en principi, això, de cara al 2026, ja? Sí, la idea és començar al gener del 26. Ells divideixen la temporada divideixen l'any competitiu en 3 temporades, el que li diuen el fall, el winter i l'spring, i llavors el gener comencen ara el que seria... De fet, comença una miqueta al desembre, però comença la temporada d'hivern i la idea seria incorporar-me en aquests moments. I a nivell personal, el tema d'anar a viure a Nova York, a Brooklyn i tot, què tal? Com ho portes? És un canvi molt gran, clar, també. Sí, en el moment, com deies, que jo ja em vaig fer la meva idea en el seu moment de dir, bueno, ara pots tenir alguna sortida a nivell professional i vull provar-ho. Vaig tenir la gran sort al final i l'oportunitat de poder estar entrenant 2 anys de manera professional a la meva ciutat i tenir-ho tot molt més senzill, però acceptes que en el moment que et facin fora o que decideixis tancar-ho hauràs d'obrir-te i marxar, no? Són molts quilòmetres, estic d'acord, són molts quilòmetres i no pots anar veient a la família o els amics cada 2 setmanes d'una manera presencial, però és un canvi que ja m'havia mentalitzat feia temps i que ara t'has d'adaptar a la nova societat, a les noves, com parlem, canvis aquests tan grans, tant a nivell de bàsquet, de competitiu, de comunicació amb les famílies, de com arribar als nanos i d'adaptar-te una miqueta al que ells volen promocionar cap a esport professional i en aquest cas el bàsquet, no? No, és una experiència segur que enriquidora. Ja per anar acabant, tu quins referents has tingut durant tota la teva vida com a entrenador, des que et comences a interessar i tot? Amb quins entrenadors t'has emmirallat més o t'has allò que sempre diuen, no, l'escola balcànica, l'escola no sé què, quins has tingut com a referents? Jo he tingut la gran sort i ho he repetit molt, que si soc com soc i he tingut les oportunitats que he tingut han sigut perquè he pogut aprendre de gent molt, molt, molt bona. Aquests inicis a la meva escola, no? I poder, doncs, estar, en aquest cas, com et vaig dir, no? Amb el meu mentor, era així, els inicis del Josep Alemany o fins i tot el Rubén Zubillà que vaig tenir a l'escola, que és una persona que porta
més de 35 anys, 40 anys entrenant bàsquet formatiu i d'alt nivell, però aquestes persones que estan a l'ombra, saps? Sempre fent la feina i que t'ajuden a moldejar com encara les coses, a com comportar-te tu, com comunicar-te, no? Després tenir l'oportunitat doncs, a seleccions catalanes d'aprendre de la gent que hi havia i veure el primer ambient competitiu en sèrio d'anar a uns campionats d'Espanya i el que val és donar la millor versió i tens poc temps per preparar-ho. Però després he tingut sort doncs, quan vaig estar a l'Almeda, quan vaig poder estar al Sant Adrià, quan masculí, quan vaig poder entrar al Barça, d'anar aprenent constantment de gent molt bona, que podia aprendre doncs, com fer les coses, fins i tot algunes idees que no m'agradaven, però sobretot com plantejaven ells el dia a dia i com reflexionaven. I he anat agafant coses, et diria, gairebé a tothom. I la gran sort final ja que vaig tenir, que el fet d'estar al Barça en el meu últim tros professional ja tenies accés a veure els entrenaments dels primers equips i veure tots els entrenadors que han passat per la primera plantilla, no? I poder aprendre doncs, del Saras en el seu moment, de poder aprendre doncs, del Roger, del Joan i fins i tot abans doncs, poder veure el Barxocas, el Cito, el Pesic, tota aquesta gent i l'accés que tenies a poder veure aquest tipus d'entrenadors de jo ja era professional, era elit només, doncs acabava de donar-te també un salt qualitatiu en aquests mínims detalls, no? Però tota la base que vaig aconseguir de tota aquesta gent de bàsquet formatiu, a clubs catalans, masculins, femenins, adult però sènior però amateur, doncs em va generar una base, uns fonaments molt, molt grans i que m'ha permès doncs, poder estar preparat per aquestes experiències que he anat passant i que he anat fent. I ara l'última pregunta, així en plan de recursos humans. On et veus d'aquí 5 anys? Com a entrenador principal, a Europa, NBA, ACB, el que surti? O on t'agradaria veure't, si no? Sí. Mira, jo encara estic amb el plantejament de dir experiències i seguir aprenent i gaudint molt, no? I és veritat que, per exemple, fer un canvi ara, com faré d'anar als Estats Units, doncs em genera una sensació de dir, bueno, doncs dona't un temps per adaptar-te, per aprendre i ficar-te bé en aquest món, no? Jo en un petit mig plaç m'agradaria poder tenir un recorregut aquí per poder veure, ja sigui com a entrenador principal, ja sigui com a ajudant, però per poder seguir creixent en aquesta vessant. Em queda aquella espineta que et podria dir d'estar a Europa i poder demostrar com a primer entrenador o com a ajudant a un nivell molt bo que puc estar preparat per ajudar algú a desenvolupar jugadors i a guanyar partits, i això és una cosa que, per molt que et pugui dir ara mateix, bueno, doncs em veig o m'agradaria quedar-me uns anys als Estats Units, m'agradaria tornar i poder demostrar que puc fer-ho i gaudir de moment de tot això, no? Tot el que pugui jo ara mateix, com has dit, em considero jove i estic bé i crec que ara és un moment en el qual em puc moure amb la meva tranquil·litat de que ningú depèn de mi i jo no depenc de ningú, doncs de poder anar fent i tirar-me a l'aventura a les més grans possibles ara mateix perquè puc fer-ho, no? Però no tinc aquest punt tinc la sort, com que no m'esperava que hagués viscut o que estaria visquent tot el que he viscut, no tinc aquest punt d'ego de dir ara mateix no, és que només vull o només em veig fent de primer entrenador, sinó que podem gaudir, podem viure econòmicament d'això i que em permeti poder tenir aquestes experiències i anar creixent i potser dintre uns anys et puc canviar totalment la resposta i et dic, no, ara ja m'ho vull tornar a casa o només em veig fent això, no? Però ara mateix estic com molt... O al revés, o et quedes allà i dius, no torno a casa, que em quedo allà. També podria ser. Que podria ser també, oh, i tant. De moment ara ho veig una miqueta com difícil perquè estic en procés d'adaptació, no? I veig molts canvis, no? Encara no... No, clar, és difícil. Bueno, vull dir, clar, el canvi és a nivell cultural i tot, és molt gran, però bueno, no se sap mai. Vull dir, al final... Sí. Bueno, perfecte, doncs no sé si t'ha quedat alguna cosa per dir o... No, la veritat que he gaudit molt, a més és divertit perquè no només hem fet com una visió de tot enrere, sinó que també hem pogut opinar de coses, crec, d'actualitat i poder donar diverses sortides. Jo crec que, a més,
una de les coses que m'agrada de quan m'ofereixen parlar i ho faig és perquè crec que hi ha molta gent que es pot sentir emmirallada en el fet de que en algun dels processos o dels moments que jo he estat ells s'hi poden trobar tranquil·lament, perquè jo, si ens veu algun nano de 22 anys, doncs estava entrenant a una escola i aprenent, i amb 24-25 sí que estava a una cantera ACB, però estava ja entrenant de manera de hobby, mentre seguia amb el meu procés d'estudis i professional, i que sense obsessionar-me i aprenent, intentant fer les coses en la meva millor manera possible i aprenent constantment fins i tot a dia d'avui, doncs m'ha generat oportunitats que les he gaudit molt i que recomanaria a tothom que si tingués l'oportunitat de fer-ho les pogués agafar, no? I el fet de poder ajudar o donar aquesta visió tranquil·la i des d'un punt de vista més més tranquil des de la meva perspectiva, perquè ja ho he viscut, no? Però crec que pot ajudar la gent i que tant de bo algú doncs, pugui treure'n profit d'això. Sí, jo estic convençut que sí. De fet, la idea una mica del podcast aquest és aquesta. Al final, el bàsquet és com l'excusa o el rerefons, no? Però és conèixer diferents personalitats que treballeu del bàsquet de diferents àmbits, de diferents maneres, diferents nivells inclús, i bueno, conèixer una mica això, no? Com s'hi arriba, quines decisions es prenen, perquè jo crec que pot ser inspirador per això que dius, per qualsevol persona, o potser pot ser inspirador per algú que tingui 16 anys i estigui començant, com per algú que tingui 40 i porti més temps i digui, hòstia, doncs això no ho havia pensat, o el que sigui, i al final, jo cada conversa que vaig tenint aprenc coses que jo no em dedico ni a entrenar ni a jugar, bueno, a jugar evidentment, no? Ni a entrenar ni tot, però hi ha moltes coses que expliqueu vosaltres que són adaptables a qualsevol àmbit, no? Això, a mi m'agradava molt el Pedro Martínez quan estava a Manresa, per exemple, que hi ha moltes rodes de premsa, moltes coses que deia i explicava, al final, ell parlava de l'equip i tot, però servien per... O sigui, tu te les podies agafar i fer-les servir per tu, pel teu dia a dia, el tema de l'esforç, de ser realista, bueno, moltes coses que qualsevol persona les pot aprofitar pel seu àmbit, sigui el que sigui, o l'àmbit familiar, d'amics, el que sigui. Vull dir que aquesta és la idea una mica. Totalment. Un geni, el Pedro. N'hauríem d'aprendre molt d'ell. Sí, exacte. Sí, de bàsquet i de vida. Perfecte, doncs moltes gràcies pel teu temps. Moltes gràcies per convidar-me.